Jo vull començar llegint una dedicatòria que diu al principi del llibre a l'amic de sempre i al nou amic. Aquestes dues persones han fet possible el llibre, han fet possible el poemari. El Rafa Arnal ha fet possible el llibre i el Juli Mecànica, que ha fet la música, i el Francesc Canyó m'han fet possible aquesta velada que confie que us va agradar molt. Ara voldria llegir-vos el pròleg i diu així. És important llegir el pròleg perquè situa la història. A l'acabament de l'hivern, l'autor coneix Far, com l'anomenarà més tard. Jove que ha vingut a la ciutat per motius laborals i que serà hòsties a casa poc després. La relació transcorre respectuosament i alhora naix una sincera amistat. Quan el jove torna d'un viatge que fa al seu país, la relació es tensa per causa d'un cúmul de problemes que li sobrevenen a l'autor, però finalment s'arregla. En arribar l'estiu, el jove ha de deixar la ciutat. És aleshores que l'autor sol·licita el seu permís per escriure-li. Ho farà en català i en italià.